Necessitem fulls de colors, cartolina, pega, un llapis, retoladors i tisores. Dibuixem rodones de la mateixa mida als nostres fulls de colors. Les retallem. Agafem la cartolina i la dobleguem per la meitat. Enganxem una de les rodones on vulguem. Després, agafem una altra de les rodones, la pleguem per la meitat i l'enganxem amb cola. Ho repetim amb la resta de les rodones de colors i l'última l'enganxem a l'altre extrem. Ho tornem a fer tants cops com calgui fins a simular els nostres globus. Per últim, els hi dibuixem el fil i ja tenim la nostra postal a punt per enviar a qui vulguem.